Déu, anem a fer l'esprint vertical decimat, això és el primer any que ho fem, i anem a ensenyar-vos un poc el recorregut, com és. Que hem de pujar des del centre del poble fins a la creueta del Toro, que està allà dalt, a la muntanya. No, són uns 400 metres de desnivell, és curtet, però n'hi ha pendents del 40% i escaig, una mitja del 33% també, que està molt empinat. Però bé, a veure si pleguem dalt. S'acaba el que és l'asfalt i comencem ja el tram de muntanya. És ja quan la pendent comença un poc dolceta, dolceta. Com podeu veure, si encara es pot córrer prou bé, així es comencem, així on estem ara, es comencem el tros més difícil, que sí, pràcticament ja no es pot córrer en un trosset. Així, com vegueu, així és el barranc ja. Així és una zona prou tècnica, molt xula també. Com estàvem comentant, el primer tram que vam realitzar des de la plaça de l'Ajuntament. Hem fet el tram d'asfalt, 150 metres, pujant ja per la senda, que fins ara és prou corredora. Fins a plegar, així, que és el primer balcó, en un bon passador, en un passador. Les primeres vistes que veurem, que són realment espectaculars, de la Valldigna, Simat, Benifairó, Tavernes, amb la seva mar de fons, i tot el que és la Serra Corberà, les Agulles. I a partir d'ací, començarem ja un segon tram, que serà on ens trobarem les pendents més pronunciades, fins a arribar a un 43% de pendent, aproximadament. Bueno, sí, estem amb les pendents, per mi, més dures que n'hi haurà. És la meitat de camí ja, de tota la carrera. I una que ja va escascaet, i a part d'això, són les pendents més dures, potser en un 43%, o una cosa d'aixes. Com vegueu, així és a base de força tot. Sí, les cames és on ja es comencen a fer-te algo de mal. En canvi, l'esquena també sol patir prou en este tipus de proves, perquè va sempre molt acatxat. Bueno, enllaçant en la zona de màxim pendent, passem d'un 43% aproximadament a una zona on hi ha molt més trotadora, que ja enllaçarà en una altra zona, en una altra pendent, que començarà a treballar amb un 35,
segons les forces de cada corredor o del nivell de l'atleta, podem trotar conforme fa el legal i podem ja donar-li un poquet més de vida al trot, o simplement en la caminata enllaçarem amb la tercera zona. A partir d'ací, com estava comentant, ja comença a trobar el talat pendent fins a arribar a un 40%. I ja enllaçarem en la tercera part, on ja començarà a trobar el talat a planejar fins a arribar a meta. Aquest és el tram que acaba de realitzar ara Olegario. Penyava i Montduber, al fons. Vallllimona. Serra Corbera. Les Agulles. I al fons, la Ribera. Aquí són les últimes pendents, que també està molt empinat. I ja vas molt, molt cansat, per supost. Així també és impossible córrer ja. Les forces no el deixen i el desnivell tampoc. Ara, ahir ja és pràcticament és el final ja de la pujada i d'ací un poquet ja tomba un poc la pendent i ja es pot trotar un poquet cara a l'esprint final pràcticament. Miguel ja està quasi dalt. Però ahir, quan corona dalt, encara quedaran uns 300 metres. Això està la creueta del Toro, que és la meta. Ja hem coronat el que és el cim del Toro. I ara ja la pendent s'ha acabat. Última recta de 260 metres. Fins a la meta de la pròpia creueta del Toro. 1.460 metres en un desnivell de 460, pendent màxima del 43% i una mitja del 30%. Aquesta és la meta i el relat del primer sprint vertical Massís del Toro. Aquestes són les vistes des que disfrutareu a tots aquells atletes, corredors, amants de l'esport, en arribar a la creueta del Toro. Esperem que aquest vídeo us ajudi un poquet a conèixer la carrera, a conèixer l'entorn, el paisatge i tot allò que podreu veure durant aquest sprint vertical. Ja estem dalt de la creueta, d'ací és les vistes, que és en l'eixida mateixa d'on hem eixit, és allà baix, en el passat de l'Ajuntament, que està allà baix, i amb l'altre ja estem ací dalt. Saps que calculem que potser els primers en menys de 20 minuts ho faran, saps? Perquè tingueu una idea del que puguen tardar, bueno, puguen tardar tots, no? Perquè no és una carrera molt llarga, és molt tècnica, això, però no és molt llarga, que és assequible a tot el món. Jo us recomano, la veritat, perquè està molt bé, no és un quilòmetre vertical, que és molt més llarg, és molt més dur, i això perquè no tinguem por, la gent, està molt bé per començar amb les verticals, està molt bé.